Bé, ara us presentarem... Em sembla que us presentaré jo sol, perquè m'ha desaparegut l'Iris. On hauré anat aquesta noia? Bé, doncs el que us deia. Ara toco una cançó molt més actual, molt de moda en el 2008. L'any en què Barack Obama guanya les eleccions presidencials dels Estats Units, convertint-se en el primer president afroamericà del país. La cançó que cantem ara, segur que l'Iris la deu conèixer. De Cheetah Girls amb la cançó One Gold! Come back to you. Dare to be strong and-